La consellera de Turisme, Angélica Such, ha inaugurat les jornades de turisme del massís del Carroig en la localitat d'Énguera, acompanyada pel director de Turisme d'Interior, Agustín Grau, i el president de l'Associació del Carroig i alcalde d'Énguera, Santiago Arévalo. Such va anunciar el desenvolupament de nous productes turístics, d'acord amb les línies d'actuació del nou pla estratègic per als municipis inclosos en l'Associació per a la Promoció Econòmica del Carroig. Segons afirma, la Conselleria de Turisme s'ha compromès a invertir en la promoció publicitària de la zona i a la creació de nous productes, com per exemple la difusió del senderisme i noves activitats esportives i culturals. Todas las actuaciones que nosotros queremos llevar a cabo para el fomento del turismo interior tienen que estar enmarcadas en dos parámetros: en la planificación, y de ahí la planificación y la importancia de ese plan estratégico, que no es solamente el hacerlo, sino es el desarrollarlo. Por eso te digo que ahí vais a tener el apoyo de la Consellería, como en eso, como en todo. Y les decía, la planificación y la coordinación. La coordinación que tenemos que tener entre las administraciones, la administración autonómica, las administraciones locales y todo el sector. Los empresarios, los agentes de desarrollo local y los particulares, que en un momento determinado se pueden convertir en un empresario turístico. Por eso, para nosotros es importante el desarrollo de estas jornadas, porque lo que pretendemos con ellas, yo creo todos, es el acercamiento, es decir, el acercar la Consellería de Turismo a las administraciones, al empresariado, a todos los que desarrollamos nuestra actuación en este ámbito. També va anunciar el suport de la Generalitat en la difusió a través dels mitjans de comunicació d'aquesta àrea turística, especialment a través d'un portal d'internet en el que aparega tota l'oferta integrada per a una major accesibilitat. Lo que estamos haciendo son muchas actuaciones, son actuaciones que tienden al desarrollo de nuevos productos, a adaptación de normativa, las asistencias a ferias de turismo rural. L'alcalde d'Énguera i president de l'Associació del Carroig, Santiago Arévalo, va ressaltar la importància que té el suport de la consellera de Turisme per a la potenciació dels diferents productes turístics de l'àrea en tots els aspectes, des de la restauració, passant per la difusió de les zones envasades per a activitats turístico-esportives, la Casa Major o el futur camp de golf d'Agna. Este territorio tan bonito, con tanta riqueza natural, tanta riqueza cultural, pues es un ejemplo ya de turismo rural, de turismo interior. Queremos que siga siéndolo, queremos desarrollar económicamente nuestras comarcas con una buena impulso a través del turismo. Creo que tenemos los recursos suficientes, tenemos el personal humano suficiente y en eso estamos. El director general de Turisme, Agustín Grau, va donar una extensa explicació sobre la política turística rural en la Comunitat Valenciana, en la que, al igual que la consellera, reafirma la necessitat d'una intensa col·laboració entre les administracions per a coordinar, orientar i impulsar el desenvolupament turístic, destacant la formació com una de les línies estratègiques que persegueix la conselleria. Grau finalitza el seu discurs declarant que de cara al futur d'aquest vital sector, el pla estratègic determina uns objectius més ambiciosos, consolidant per al Carroig una marca turística. Això, evidentment, suposa més mitjans i recursos, tant tècnics com financers, per a portar avant les actuacions.